Sota el lema Cap nen sense joguina, l'Associació de Veïns de Can Preciós està fent una campanya de regals solidaris. L'entitat compta amb diferents comerços de la zona com a col·laboradors, però el punt de recollida és a l'Ateneu Pablo Picasso. Juguetes que se recogen en principio son juguetes nuevos porque pensamos que los niños necesitan tener su juguete, abrir su regalo, su caja. Cogemos de todos los juguetes que hay posible, de todas las edades, porque no sabemos a qué tipo de niños pues les hace falta. Como colaboramos con Cruz Roja y Punt Solidari de Viladecans, pues es para todos los niños. Les persones que vulguin col·laborar en aquesta campanya solidària de recollida de joguines tenen temps de fer-ho fins al 22 d'aquest mes.